dins el fons, que és el nostre objectiu. Això no és neu, eh? Això és espuma. Aquí vam fer la festa de l'espuma ahir i va quedar una mica de restos d'espuma. Amunt, amunt, que ja falta poc. Vinga, Jan! Ja falta poc. Abans de 2 hores arribem al cim. Amunt. Ja estem arribant. Vinga, amunt. Amunt, amunt. Jan, com es diu aquest cim? Bastiments. Bastiments, molt bé. Mira, ara estic en Espanya. Té un peu a Espanya i un peu a França, mira. El peu dret el tens a Espanya, el peu esquerre a França. I el cap al mig. Molt bé. Mariona, t'ha agradat aquest cim? Sí. Sí? És maco, eh? No havies pujat mai tan amunt, eh? 2.800 i pico, eh? Això no és cap tonteria, eh? 2.000... El retorn. Cap al coll de la Marrana. Que hi ha molt fresca la muntanya. La neu, la neu. Per tant, si tu vols que l'aigua estigui fresca, la poses a la neu, fas així, i ara surt aquí aigua fresquíssima de muntanya. Aigua fresquíssima, aigua fresquíssima. Mira, mira, oh, que freda que està, fresquíssima. I aquí n'hi ha una altra, aquí n'hi ha una. Una. Oh, que fresca, ua! Aigua fresquíssima de muntanya. Té, Jan, ja podem veure aigua fresca. Ara, molt bé, molt bé. Ah, perfecte, perfecte, ja està. Vinga, ja podeu seguir, ja està. Molt bé. Una fita monumental. Endavant, endavant. No et mira malament, mira, endavant. Va, veniu.
Maria, no sigues gallina, Mariona. Vinga, vine. No sigueu gallines. Vinga, veniu cap aquí. Vinga, veniu. Aquí vaig, per baix.